El riu Rau és una construcció típica de la zona de la Marina, però també es va escampar per altres comarques valencianes. Un historiador valencià està fent un catàleg d'aquestes emblemàtiques construccions on s'assecaven les panses. A la Vall d'Albaida queden unes 50 edificacions empremta d'un passat esplendorós en l'elaboració de la pansa. Guaitem per la finestra de la història i trobem el riu Rau del tio Constantino. Està a Terrateig, a la comarca de la Vall d'Albaida. És de principi del segle XX. Així es va elaborar pansa fins a la dècada dels anys 70, quan es va abandonar l'activitat. El riu Rau sempre s'ha associat a la Marina, però en canvi en la safor mateixa en el segle XIX i el segle XX tot el que avui en dia són taronges eren vinyes i n'hi havia rius Raus. I així a la Vall d'Albaida igual. Este historiador valencià està fent un catàleg dels rius Raus que queden en bones condicions en esta comarca, que són almenys uns 50. Un treball que ja li ha merescut un premi per part de l'Institut d'Estudis de la Vall d'Albaida. Este riu Rau, anomenat Heretat de Linares, és el més gran dels que queden a la Vall d'Albaida, una comarca que també va tindre un passat esplendorós en l'elaboració de la pansa. No només la Marina, també la Vall d'Albaida va tindre un passat esplendorós en l'elaboració de la pansa. Riquesa en producte i també en vocabulari popular. Quan tenien la pansa i se'n baixaven en els carros, anaven a Dènia a vendre-la, que és on estaven els anglesos, que diuen que els que tenien. N'hi havia casinos, n'hi havia prostíbuls, n'hi havia bars on jugar a cartes, i clar, la gent es començava... Tenien diners en la mà, tenien diners que estaven diners calents, i quan al dia següent tornaven era quan diuen lo de me cago en Dènia, perquè s'havien donat compte que s'havia anat una miqueta el treball de tot un any. Amb este treball recuperem un tros de la nostra història, quan la pansa era or.